Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Esta ambiente, esa imatge, és una pista del tema que avui ens ocupa en este temps de magazine. Arranquem una nova setmana parlant del Festival de Guitarra Gandia en homenatge a Salvador García Panxa Verda. Arranca avui mateixa amb aquests concerts que estan previstos a la Casa de Cultura. Molt bona vesprada. Estem així a la plaça Loreto. Així hem quedat amb els organitzadors i després també parlarem amb un jove que sap molt bé el que és guanyar aquest festival i ha estat en escenaris de diferents parts del món. Però anem a introduir aquest festival, a veure tot el que ens ofereix perquè ho disfrutem i ho aprofitem. Així estan els organitzadors que ho trauen endavant amb el recolzament de l'Ajuntament de Gandia. David López, David, molt bona vesprada. Bona vesprada. I Rubén Parejo, Rubén, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada. Arribem a l'edició ja número 16. Ja en altres edicions, això ha vingut per a quedar-se, ja ningú ho dubta. Arrenqueu avui i molta satisfacció de posar-ho en marxa un any més. Sí, sí, com sempre, i com tu ja dius, ja fa temps que venim dient que això ha vingut per a quedar-se i és un event que, vamos, que ja no s'entén quasi el mes de juny, juliol, sense el Festival de Guitarra, no? Crec jo. Ara en parlarem perquè hi ha concerts en la Casa de Cultura, a les 8 de la vesprada, després també n'hi ha cursos, n'hi ha concurs, és un format atractiu, no? Sí, és un format gran. Quan començaren, ja fa 16 anys, començaren simplement en uns cursos i al voltant d'uns concerts. Ara s'ha fet més gran els cursos, més grans els concerts, que duren tota la setmana, i a banda van iniciar fa 8 anys un concurs molt interessant, només per a joves intèrprets en 4 categories fins a 25 anys. Ara parlarem perquè en aquest concurs hi ha, és una torre de Babel, podríem dir, en quant a nacionalitats, estan molt ben representades. Podríem començar per els concerts, jo no sé, en el teu cas, Rubén, avui arranca, si està veient-nos l'edició de la primera edició de les 14 hores, a les 8 d'esta vesprada arranca el primer, després ja tot un no parar fins al mateix dia 1 de juliol, però parlem un poc d'aquests concerts que tindran lloc en la Casa de Cultura de Gandia. Molt bé, doncs avui mateixa, com bé has dit, comencem amb flamenco, perquè és un festival en aquest sentit prou eclèctic i dedicat a la guitarra, i vindrà ja una persona que ens ha visitat en altres ocasions, com és Carlos Piñana, en companyia del percussionista Miguel Ángel Orengo. Demà jo acompanyaré el bandoneonista Daniel Vinelli en un recorregut per la història del tango. Li diguem història viva del tango perquè ell mateix va viure la història, ell ja té la seva edat i va ser músic integrant del sesteto d'Astor Piazzolla. Dimecres tindrem l'oportunitat de sentir a Osías Parejo, que és l'únic guitarrista que fins ara ha guanyat les 4 categories d'este concurs. És el que està esperant-nos, perquè anem a parlar amb ell després. Exactament. I Ivan Cebrián, que és un prestigiós guitarrista de jazz, que també és professor al Conservatori Professional de València i a la prestigiosa Acadèmia Berklee. Dijous tindrem un duo, crec que és el duo de guitarra i flauta més famós que n'hi ha en aquests moments,
duo cavatina, integrat per Denis Asabacic, guitarrista serbi i guanyador de molts concursos, i la seva parella Eugenia Moliner, flautista. Els dos residents a Chicago. Divendres tenim una audició d'alumnes. Tots aquests concerts són en la Casa de la Marquesa. Dissabte tindrem a David López en companyia de Joan Aracil, bandoneonista i guitarrista, i la guitarrista també de la Safor, Elena Tarrazó. Tindrem també un altre concert, que és el dia del sorteig dels participants. Això serà el dia 3 de juliol i serà una altra seu. En aquesta ocasió, este últim concert serà la seu del Maga, i tindrem a Laura Rausell, una guitarrista valenciana, que ens durà un programa de compositores, dones compositores. I això serà el dia 3, has dit, 3 i 4. També estarà, aquests dos dies, la final del concurs, concurs internacional, i mai millor dit internacional, perquè hi ha molta nacionalitat representada entre aquests finalistes, no? Sí, la veritat és que sí, des de que, si no m'enganyo, fa 2 anys que van començar les... Eixa fase eliminatòria online, clar, l'àmbit de la repercussió que ha agarrat internacionalment s'ha disparat perquè hem rebut moltíssimes inscripcions de tot arreu, de totes les parts del món, del Japó, de Corea, Turquia, Itàlia, Croàcia, Portugal, fins de Mèxic, i bueno, la veritat és que està creixent i molt contents de que vaig a tenir aquesta repercussió a nivell internacional i de nivell artístic de tots els guitarristes i les guitarristes que venen a tocar així. Clar, i tot això, aquesta oferta de concerts, ho compagineu, coincidís amb aquests cursos, que la veritat és que ha tornat a tenir molt d'èxit, no? La gent s'ha interessat, que arrenquen demà mateix a dimarts fins al pròxim divendres 30. Qui comença a parlar-me dels cursos? Com t'he dit abans, va ser l'inici d'aquest festival. Sí. Va ser l'inici a partir dels cursos, que va ser una proposta que em va fer David. Diu, per què no arrenquem en uns cursos? I així anàvem a arrencar. Ara ja portem molt de temps i la gent ja no només ve de Gandia, ve de diferents parts també, i és molt de treball per nosaltres, perquè vam anar enredant-se de tal manera que tenim cursos pel matí, el festival per la vesprada, i per si fora poc, el concurs, que també du molta feina al llarg de l'any. Nosaltres ho veurem això en una setmana, però els que estem darrere sabem que és un treball molt intens per poder captar l'atenció no només de la gent de Gandia, que esperem veure-los a tots vostès als festivals, als concerts que arrenquen avui, sinó també per generar un atractiu fora, en un principi, a nivell de la Comunitat Valenciana i a nivell de l'Estat espanyol, però en aquests moments, pues, sí, té una repercussió global, venen de tot arreu del món, sí. Recordem, David, com es plantegen i quin és l'objectiu i el contingut d'aquests cursos. Evidentment, és per a gent que té ja coneixement del que és guitarra, no? No, la veritat és que el plantejament és per a tots els nivells. A nosaltres sempre ens ha agradat fer un plantejament des de xiquets que estan iniciant-se, amb un tipus de classes col·lectives, que puguen treballar en grup, que puguen treballar altres estils de música, no només el clàssic, sinó el modern, que tinguin accés a tallers. Aprofitem sempre gent que ve a visitar-nos de fora perquè facin un poc, pues, alguna conferència, algun taller, alguna espècie de masterclass, per a que puguem compartir les seues experiències amb tots els xiquets, i després no tan xiquets, evidentment, perquè tenim nivells des de elemental, passant per el professional, inclús un nivell superior, que també venen, perquè gent com Rubén Parejo, que és catedràtic del Conservatori de València, o Denis Azabàgic, que és l'altre guitarrista que tenim aquest any de molt de prestigi, pues, són gent amb una experiència molt gran que cal aprofitar, no? Sempre també, sobretot per a aquests alumnes que ja tenen un nivell però necessiten seguir formant-se. Sí, així és. Ve a plantejar-se, i a més és l'arribada de l'estiu, és com una masterclass, no? Aprofitar el temps lliure que arriba a aquestes dates per a aprofundir i millorar, no?, el que és el coneixement de la guitarra, i val la pena aprofitar-ho, perquè a més no sempre es pot veure en un mateix festival a gent que són primeros espases, no? Bueno, això és complicat, fer coincidir a gentes.
però procurem que sigui així, perquè si no generem un atractiu difícilment pot vindre la gent. A més, procurem variar. Nosaltres sempre estem, David i jo som fixes, però procurem generar un atractiu de tal manera que els concerts sempre seran diferents. Intentem que no siga enfocat en una única estètica, sinó que també donen cabuda a altres estètiques, com la música més tradicional, o com puga ser el flamenco, o el jazz també, o inclús el tango, com sabem, que serà demà, per exemple, el concert. I d'esta manera pensem que puguem fer un festival més obert. Mm-hmm. La veritat és que també comprovem pel que acaba de dir Rubén, David, estem parlant de guitarra flamenca, guitarra elèctrica, guitarra clàssica. El món de la guitarra és un ampli ventall. Sí, evidentment és que la guitarra és un instrument molt transversal que si, com tu dius, pot arribar a diferents estils, tant en el jazz, en el flamenco, en el clàssic, en el pop, en el rock. La guitarra és que està present pràcticament sempre, quasi diria qualsevol agrupació de música, hi ha una guitarra, i clar, abarca molts, molts estils. I nosaltres, com deia Rubén abans, volem oferir aquesta espècie d'eclecticisme, d'una oferta distinta i que arribi a tots els públics, no solament al clàssic, que és el nostre i el que ens agrada, però pensem que també hem de donar cabuda a altres estils. Parlant de l'alt nivell del que són els participants, però hem de parlar també de l'alt nivell del jurat. Estem parlant del concurs, també suposa que no és per posar nerviosos als que estan esperant aquesta final del dia 3-4, però hi ha un bon jurat també. Això és important per a donar prestigi al festival. Sí, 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 és un bon jurat. Bueno, tindrem a Daniel Vinelle, que és bandoneonista considerat el successor d'Astor Piazzolla, ell va tocar fins i tot en ell. Polly Ferman, que és una pianista uruguaya, especialista en la música de Latinoamèrica. Iván Cebrián, que com he dit abans és productor musical i professor en la Berkeley. David, me tenies que refrescar la memòria. Denis Asabachik. Denis Asabachik, que és un guitarrista que ha guanyat a tots els concursos grans. Allí està de professor en una universitat en Chicago. Eugenia Moliner, flautista. No només tenim guitarristes, també tenim pianistes, bandoneonistes, i pensem que dona una varietat també a l'opinió. Després tenim una figura molt especial que és Ausias Parejo, com a guanyador de totes les categories del concurs. Ell també estarà en el tres membres del jurat donant la seva opinió, que és una visió molt més actual de conforme estan els concursos. Ell, si ha guanyat 36 concursos... 36. Et pots fer la idea de la quantitat de concursos que ha anat, que serà més, perquè no sempre ha guanyat. Jo crec que ja va anar-se la guitarra baix del braç, no? Més o menys, la sentia. Quan estava en la panxeta de sa mare, la sentia prou. I això marca. Bueno, de fet, ara s'ho contarà, perquè està així esperant, perquè volem parlar també com es fa per a guanyar totes les categories d'este festival i xafar alguns dels millors escenaris d'arreu del món, perquè està agafant molta, molta experiència i llavors que continua formant-se i en casa té un bon exemple. Animem a la gent, no?, que acudisca, bueno, buscador online, posar Festival Guitarra Gandia, trobem la vostra pàgina web, ahí està tota la informació. Tenim aquests concerts que arrenquen avui mateixa, l'últim és el dia 1 de juliol, però després el dia 3-4 continuarà també enmarcat en aquest concurs Dones Compositores per al dia 3 i ja la final del concurs el dia 4. Excepte aquests dies 3-4, la resta de concerts en la Casa de Cultura a les 20 hores, a les 8 de la vesprada. Convidar la gent que acudisca, no?, perquè és una ocasió única per a disfrutar el que diem de bona música a través de la guitarra, acompanyat per la flauta, com pugui ser, o el bandoneo. No? Sí, sí, evidentment són concerts d'una gran qualitat, amb artistes de prestigi internacional i que van oferir
uns concerts distints, no? Cada un en el seu estil, però tots, evidentment, en una categoria i a un nivell altíssim. I en el concurs també és un concurs obert, la gent pot anar també a veure les següents fases, des de les 10 del matí que començarem, estarem durant tot el dia, el concurs sigui a la Casa de Cultura, a la Casa de la Marquesa, sí. I convidar a tot el món, evidentment, a que vingui a disfrutar de tots els concerts. Bona música, bons músics, en un ambient immillorable. Perfecte, doncs bé, moltes gràcies, Rubén, David, per la visita un any més. Ara a disfrutar d'aquesta edició, ja en parlarem de la número 17, perquè això continuarà, però encara tenim aquesta número 16, poquet a poquet, una cosa darrere l'altra. Posem el punt de seguit, perquè, dèiem, com es fa per a guanyar les quatre categories d'este festival de guitarra Gandia en homenatge a Salvador García Panxaverda, i volem saber, conèixer aquestes experiències que va adquirint en diferents punts arreu del món, perquè un dels concerts serà demà, no, és el dia 28, demà és el Rubén, serà el dia 28, amb Iván Cebrián estarà a Usías Parejo. Anem a parlar amb ell. La guitarra mediterrània a la llum de Sorolla. Ese és el títol, podríem dir, d'aquest concert que oferirà el dia 28, després demà, a Usías Parejo, enmarcat en la guitarra clàssica. Està allà amb nosaltres este jove de 17 anys. Què tal? Pues, molt bé, la veritat és que ja porta el repertori amb molta confiança, és un repertori molt interessant i a més marcat en una època i en un estil molt similar al de Sorolla, perquè volia celebrar que enguany és el centenari de la seva mort. Així és. Suposa que estàs en casa en parlar del Festival de Guitarra de Gandia, no? Sí, jo he participat moltes voltes en el festival com a alumne del curs, com a començar el concurs també vaig participar, vaig guanyar les primeres categories i fins l'any passat que vaig guanyar l'última categoria i ara enguany em toca estar de jurat allí. No n'hi havia més categories per a guanyar, només el quedava ser jurat. Escolta, suposa que et fa il·lusió ser jurat, però és una responsabilitat, ara eres tu qui ha de valorar els altres. Sí, sí, és una responsabilitat molt gran que haurà de pesar sobre la meva consciència, però al cap i a la fi tot és un aprenentatge i és molt interessant també escoltar a altra gent, a altres companys que estan també tocant a un grandíssim nivell i poder escoltar-los i gaudir, pues, per a mi serà un plaer. Tens 17 anys, anem a recordar, no és la primera vegada que xerrem, no? Però, o sigui, quan comences tu a tocar-la? En casa ja estava. Ton pare acaba de dir que tu ja, abans d'eixir, ja escoltaves música de guitarra, però des de quan recordes tu que dius, això és lo meu? Jo vaig començar a tocar la guitarra en 4 anys, però és que jo des d'abans ja anava jo fent camí, perquè jo des que tinc 2-3 anys ja tenia un ukelele, aixina xicotet, pues, de joguet, i anava jo aixina tocant i en els dits se m'anaven acostumant un poc al tacte de les cordes, amb un joguet pràcticament, sí. No? Però bueno, també era un poc aquesta manera de començar a introduir-se dins de lo que és el món, no?, de la guitarra. I a més també en els concerts que feia mon pare també, pues, jo he anat a moltíssims concerts i sempre he volgut, quan acabava el concert, pujar a l'escenari també a saludar, no? Sí. És que quasi estava jo damunt de l'escenari mentre tocava ell. Així és. Has estat en diferents parts del món oferint concerts, formant-te en concursos, convocatòries. Ha dit ton pare abans quants premis, més de... Quants ha dit que quants concursos? 36 primers premis he guanyat en concursos. He anat a uns quants més, la veritat, també tinc algun segon premi, algun tercer premi i alguna palmeta a l'esquena que també venen molt bé per a continuar, però sí, efectivament, de tots els concursos que he anat, que el puc assegurar que són moltíssims, he guanyat 36. Clar, jo suposo que en 17 anys eres conscient que encara et queda molt, no?, per oferir i per continuar aprenent. Sí, home, jo porto 13 anys tocant la guitarra, que són uns quants, però encara em queden molts i molts anys
per continuar gaudint d'aquest instrument i per continuar podent escoltar-me, podent tocar i podent escoltar també a altra gent, altres guitarristes i altres músics que no siguin guitarristes, perquè al cap i a la fi la música tampoc es limita només al nostre instrument. Mm. Experiències arreu del món, tot això també enriquís, no?, a un músic, el compartir aquestes experiències davant de públics completament diferents. L'última visita, per dir-ho d'alguna manera, ha sigut a Madrid, crec, no? Sí, fa un parell de setmanes vaig estar en el Festival de Guitarra de Madrid, que és un festival que no porta moltes edicions, però la veritat és que està assolint un nivell molt alt, estan portant els millors guitarristes que hi ha en l'actualitat i la veritat és que va estar molt bé poder participar en el festival, perquè ara mateix és un dels festivals també més importants de referència. I, bueno, jo crec que no sé si el territori estatal te l'ha recorregut de nord a sud, has fet diverses parades, no?, en el que és en tota Espanya. Sí, he estat en molts puestos, he estat en el País Basc, també he estat en Andalusia, he estat en Castilla y León, he estat en Catalunya, en Aragó, en Terol, de fet vaig estar en abril, i per supost en el nostre territori també la Comunitat Valenciana ha tocat moltíssim i en moltíssims llocs, en València, en Alacant i en Castelló, en molts puestos. Espanya se te queda menuda, has tingut que anar fora, no? Per exemple, crec que ha sigut Itàlia és més recent que Estats Units? Sí, vaig estar el mes passat, vaig estar en Itàlia, en Torino, i allí vaig poder oferir un concert com a premi d'un concurs que vaig anar l'any passat, que és el premi del concurs Michele Pitaluga en Alessandria, i també en novembre de l'any passat vaig anar als Estats Units i vaig fer allí alguns concerts en Chicago, en Nova York, i la veritat és que va ser una experiència inoblidable. I per a mi va ser molt important a nivell personal i, per supost, també a nivell musical. Has dit que l'any passat va ser, aquesta experiència? Sí, en novembre de 2022. En 16 anys, un ollà que se'n vagi a oferir concerts als Estats Units, concerts de guitarra, eres conscient que no és algo molt normal? No, està clar, però la qüestió tampoc és si és normal o si no és normal. Al cap i a la fi, a mi, lo normal tampoc és... El que té molt de mèrit, això. Sí, però ni tampoc vull donar-li més mèrit del que té ni tampoc restar-li. Al cap i a la fi, la vida del músic és la vida del músic, és anar així i anar allà, i aprendre i gaudir. Ja sabem els altres per a valorar que això és un gran mèrit. Bueno, tu continuaràs el festival, tu també, convides a la gent que no deixe passar, que acudisca, que no deixe passar aquesta oportunitat per a disfrutar, no?, i veure des de dins el que és este festival, que és tan important. Recordes quan va ser la primera categoria que vas guanyar en el festival? Sí, la primera categoria que vas guanyar va ser en el primer concurs, que això va ser en la novena edició, i des d'aleshores he anat a poc a poc participant en les altres categories, i la veritat és que és un festival que ha anat creixent a poc a poc, i ara mateix és un dels festivals de referència, i clar, jo no podria sinó recomanar a tot el món que no es perga estos concerts, ni el meu, però sobretot tampoc els altres, que al cap i a la fi són tots d'una qualitat musical molt elevada. Has dit l'edició número 9, és a dir, en uns 10 anys més o menys va ser quan la van... Sí, si no recordo mal era 2016, vaig guanyar jo, clar, jo tenia 10 anys, vaig néixer en 2006, 2016, sí. 10 anys, sí, efectivament. Recordes encara aquest moment o ja eres massa jovent en 10 anys com per a recordar-ho? Sí, no, jo recorde, de fet va ser un premi ex aequo amb un altre guitarrista, i la veritat és que va ser també un dels primers concursos als que anava jo. Després he anat a molts més concursos,
fins a, a veure, igual he anat a uns 60 o 70 concursos, són moltíssims, però sí que és de veres que este concurs igual va ser del, dels primers, i és un concurs molt especial perquè és quasi com, com la meva terra, no? Perquè també soc jo d'un poble que està, està relativament prop d'ací, i Gandia és sempre la terra que queda un poc en, entre València, que és on visc jo, i quasi Rugat, que és el meu poble, no? Està molt prop de tot, no? Estàs en casa, tant així en Gandia com en el festival. Ausias, moltíssimes gràcies, enhorabona, i a disfrutar, a seguir disfrutant, perquè també per a tu, amb 17 anys, això no fa més que començar, i tens molta gana, i la guitarra t'acompanya allà on vas, veritat? Sí, sí, sempre, sempre. I bueno, estic esperant a veure si, si esta edició puc, per supost, gaudir com sempre i continuar avant amb els meus projectes i poder anar, anar a Keskent personalment i musicalment. Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Posem ja el punt final, recordant-los, sé que arranca avui el primer concert, però durant tota la setmana. Tota la informació en buscador, en internet, posen Festival Guitarra Gandia, i si ja accedeixen a la pàgina web, ahí estarà tota la informació dels cursos, també dels concerts, tota la informació en, al voltant del Festival de Guitarra Gandia en honor a Salvador García Panxa Berta. Posem ja el punt final. Gràcies per estar ahí i demà tornem a la mateixa hora, així a Telesafor. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.